Hola a totes i a tots i benvingudes i benvinguts a un nou vídeo aquí al canal de Sortiu i Disfruteu. Un vídeo on analitzarem els 4 fitxatges que ha fet el Futbol Club Barcelona en aquest mercat de fitxatges del mes de febrer. Analitzarem els jugadors que han arribat al club culer i veurem què poden aportar a l'equip. Començarem per Dani Alves, que va ser el primer en arribar. Com ja sabeu, Dani Alves està fitxat des del mes d'octubre, però no ha pogut jugar des del gener, tot i que els partits que ha jugat no ho ha fet gens malament, s'ha de dir, tot i que en l'eliminació davant de l'Atlètic de Bilbao va quedar molt i molt retratat. Òbviament, Dani Alves és un jugador molt d'experiència que et dona molta qualitat, et dona una qualitat que no et dona d'est, però al mateix temps, com es diu, lo que te da te quita. Et treu molta velocitat i, òbviament, és molt més fàcil atacar per aquella banda, sabent que al final, tot i la qualitat innegable de Dani Alves, és un jugador que està a punt d'arribar als 39 anys i, òbviament, tot i la gran qualitat i tot i l'experiència del brasiler, l'edat compta i molt. Tot i que crec que no és una mala incorporació, tot i que s'ha de dir també que Dani Alves ha estat el jugador escollit per Xavi Hernández per quedar-se fora de l'Europa League. Se n'havia de quedar un dels 3 fora i l'escollit ha estat el brasiler, Dani Alves. Continuem amb Ferran Torres, jugador que també ja ha jugat amb el Futbol Club Barcelona, va debutar davant del Real Madrid i va disputar també el partit de Copa davant de l'Atlètic Club i el partit de Lliga davant de l'Alavés. No ho ha fet malament, s'ha de dir. De fet, ja assume un gol, que és el que se li demanava, golàs, s'ha de dir, a Sant Mamés davant de l'Atlètic Club. Llàstima que el gol no va servir per poder classificar a l'equip pels quarts de final, però pot donar molta velocitat, dona qualitat, dona joventut, dona un aire fresc, jugador també valencià, d'escola molt similar a la del Barça, amb l'ADN culer, de fet, molt inculcat dintre seu, i és un jugador que pot aportar molta qualitat i molt gol, que és el que al final necessita, i el millor de Ferran Torres és que et pot aportar gol i et pot aportar polivalència. Per què? Perquè pot jugar de fals nou, com juga a la selecció espanyola, i com jugava a vegades al City, o fins i tot pot jugar d'extrem, que és per on està jugant en els últims partits, i et deixa l'oportunitat de donar gol per les bandes, que és una cosa que el Barça no tenia amb Ousmane Dembélé, un jugador que seguirà jugant, Ousmane Dembélé ja s'ha decidit. Adama Traoré, el tercer fitxatge, ha estat una sessió amb opció de compra al final d'aquesta temporada. Adama Traoré, que tindrà uns mesos per convèncer a Xavi Hernández. Què dir d'Adama Traoré? Tots el coneixem, ex del Barça, s'ha de dir, però que ha fet un canvi des de que va marxar del club culer molt i molt gran. Se'n va anar al Middlesbrough i d'allà va fitxar pel Wolverhampton. Al Wolves hem vist una Adama Traoré molt irregular, fent grans partits i grans cavalgades per la banda. Això ja ho sabem, ens té molt acostumats el jugador català, és un veloç nat, però està clar que té certes carències que, diguéssim, amb aspectes com el xut, que és un tema que haurà de millorar i molt. Què millor per millorar el xut que tenint a Xavi Hernández d'entrenador. I l'últim fitxatge que ha arribat ha estat el de Pierre-Emerick Aubameyang, un fitxatge inesperat fins a última hora, però que finalment es va poder tancar ja amb el mercat acabat, s'ha de dir. És una cessió i fitxes a un jugador que, anem a dir-ho, és veritat que ha marxat d'una manera força convulsa, si vols, del Arsenal, però és un jugador al final que t'aporta molt i molt de gol. Tots sabem qui és Pierre-Emerick Aubameyang, amb la seva característica celebració. Veurem si també la posarà en pràctica al Camp Nou fent un mortal. Doncs bé, és que Aubameyang és gol assegurat. El jugador ex de l'Arsenal i ex del Borussia Dortmund, on s'ha de dir, va arribar a la xifra de gairebé 150 gols en 4 temporades. És una bèstia golejadora.
Pierre-Emerick Aubameyang i et dona una velocitat a part innata per un davanter centre. I a l'Arsenal 93 gols oficials els que ha aconseguit. És un gran jugador, és un gran golejador i a part també t'aportarà molt en el tema màrqueting. Òbviament, el fet de tenir jugadors amb tant renom europeament parlant, doncs et donarà moltes més possibilitats a l'hora d'aconseguir sponsors o patrocinadors i això donarà uns diners al Barça molt necessaris, diners que òbviament s'han perdut amb la pandèmia i òbviament amb la nefasta gestió de la Junta de Joan Maria Bartomeu. En fi, Pierre-Emerick Aubameyang, un jugador que pot aportar optimisme. Molts pensaran que és un jugador similar al Kun Agüero, no del tot. Pierre-Emerick Aubameyang no li agrada tant com al Kun jugar al peu i la finalització, sinó és més un jugador de córrer a l'espai, és un jugador molt i molt veloç, no és el que ens tenia acostumats, per exemple, el Barça amb Luis Suárez, és un davanter més com Samuel Eto'o, un jugador amb molta velocitat, que pot aportar molta qualitat, molt gol i, com hem dit, bastants diners també de retruc al Futbol Club Barcelona. Si us ha agradat el vídeo, deixeu el vostre like i subscriu-vos al canal. I recordeu, sortiu i disfruteu.